Però què passa ara? Digues, uau! Uau! Nakam m'ha ensenyat a fer fotos i he decidit fer-ne moltes per tenir un record del bosc quan tornin al meu planeta. Una altra foto, cau! Ai! Uau, me deixaràs sec! Turista, més que turista! Som un turista? Què és un turista? Els turistes són persones que viatgen per conèixer altres llocs del món. I l'única cosa que saben fer és molestar els qui viuen. Incorrecte. Molestar és opcional. A molts de turistes els hi agrada l'art, la natura, les tradicions... Vosaltres només molestau. Feis renou i me feis fotos a un pam de sa cara. Jo vos vull sempre amb ses vostres diferències de tots els colors i formes. Feis millor la meva vida i poder-vos ajudar sempre que vos faci falta i que me passeu costat sempre que jo vos necessiti a vosaltres. Quan jo ho necessiti, a vosaltres hi seré. Jo estimo els meus amics i ells m'estimen a mi. I això me fa feliç. Vos regal ses meves pesades i vos cant 1000 cançons perquè vos duc dins el cor. No som un turista. Venc de l'espai exterior. Som el primer habitant del meu planeta que arriba a la Terra. Som un explorador intrèpid disposat a tot. Ai, sí, tu un explorador? Tu, com a molt, ets un nàufrag. Si ets aquí és perquè se te va espanyar la nau. Tens tot el planeta per explorar. Però no te mous del meu parc. No espera que no me mogui. Un dia vaig anar fins a la botiga. Què te sembla? A la botiga? I tu te penses que això és explorar? Explorar és anar en fora de veres, en fora de mi, vull dir, en fora d'aquí, a llocs inhòspits, com la selva de l'Amazones. Hi has anat mai a l'Amazones, No, però hi puc anar quan vulgui perquè som un gran explorador. Què? Cerca on és la selva de les xirimoies aquesta. Amazones. Geolocalitzant selva de l'Amazones. Ho tenc. Vinga. Què? És cap aquí. Uau. Anem cap a la selva de l'Amazones. Ara coneixereu en Uau Explorador. Se'n van? Ai, com cansa! Això de l'eufòria desenfrenada. Prou! Ho celebraré a la meva manera. On vos agradaria anar quan sapigueu volar? Ai, a mi m'agradaria volar fins a les Alps. Muntanyes, neu. Va, l'Àfrica sí que mola. El sol, la sabana, animals al·lucinants. I tu, Jep? I doncs jo vull anar a la plaça Major. A la plaça Major? A la plaça Major? No m'ho puc creure, Jep. Pots decidir anar a qualsevol lloc de tot el món i tu dius que vols anar a la plaça Major? Sí, què passa? Un colom m'ho va recomanar l'altre dia. Ell hi va cada cap de setmana i diu que és fabulós, tu. Diu que és tan polit, ple de turistes que tiren miques de pa, i fa bon temps, te fan fotos. I a damunt està molt ben comunicat. Home, vist així... Podria ser pitjor, sí. Uau! Quina quantitat d'animals diferents! Molts d'animals, què? I saps què tenen en comú? Què? Que mos volen menjar!
Sí, tot preciós. Molt de verd, molts d'animals. Mos ha agradat molt. Bert, que il·lusió! Bert com jo. Hauries com d'haver jo, vingut, Cau. Els hi hauries encantat. Ara que som un gran explorador o no? Què vos pareix? He anat a la selva de les xirimoies, Amazones. Però això no és res. Encara no ho ha anat l'Antàrtida. Allò sí que és una gran aventura. Però s'hi ha d'anar preparat, Miau. A l'Àrnica? Antàrtida. Oh, Pel sud, fred, neu, pingüins. genial! Vinga, va! Va! Ha! Ei, és cap aquí, uau! Allà, vinga! Ara ho veuràs si som un gran explorador o no! Se m'estan congelant els circuits. Tranquil·la, he pensat en tot! Fantàstic, una estufa. I on la penses connectar? Ja hem tornat! Una mica de fred, molt de blanc, pocs endolls, però tot diví! Què? Som un gran explorador? Que he anat a l'Atlàntida! Antàrtida. Això! el Sàhara. Un explorador de bon de veres ha d'anar al Sàhara. El Malacara? El Sàhara. Oh! Vinga. I de venga! Ei! És cap aquí, uau! Cap allà? Ara Ara veureu com explor jo! Acabam d'arribar i ja t'has begut tota sa cantimplora? No! I ara? Ja la duia buida! Així pesa manco! Preciós! Molt de groc, poc aigua... Ara què? Som un gran explorador o no? L'Himàlaia. No, cap allà. No ho endevin mai. Tens raó, Jep. Jo també vull anar a la plaça Major. I jo? Sí. I el nostre cosinet, Mari, que quan surti de sou també vendrà. Quina coincidència. Els dels niu d'escostat també s'hi apunten. I els pardals? Quina passada. Ara totes veus volen a la plaça Major. Sí. Alto! Si anem tots estarà molt ple. No sé com anar. Hem de prendre a volar abans que ningú per agafar el lloc. Sí. Vinga. Sí. Ja. Amb la història aquesta de l'explorador estic més tranquil que mai. Sense turistes ni extraterrestres. Ai, això sí que és vida. Cau! Ja n'hi ha prou, o no? Amem, fins ara hem anat a la peça rodona, L'Amazones. l'art plàstica, L'Antàrtida. la martingala, El Sàhara. a Canalaya, L'Himàlaia. el sabó, El Japó. Hawaii i Sandàlia. Austràlia. Som un gran explorador o no, ara? Bé, Ventura sí que... Valldemossa! Què? Qualsevol explorador digne d'aquest nom ha anat qualque vegada a Valldemossa. És preciós, un paratge incomparable, el millor de tots. I doncs si és tan diví, hi has de venir. Jo? Acabes de dir que és el millor lloc de tots. No t'ho deus voler perdre, o no? O no? No, però jo no hi puc anar de cap manera. He de quedar a regar sabre. Ja el puc regar jo, o no? Supòs. Jo no hi vull anar. Vinga, Cau, anem a explorar la vall de Sarrabó. Valldemossa. Escolta, Cau, saps què pensar? Que te fa haver de regar-me sabre, o no? No? Que m'enviaràs una postal o no? Va, Cau, anem a explorar. Com Vinga, era? va, partim, La Cau. vall de Sarrosa? Adéu.